La decisió de l'Ajuntament d'Olot de pagar els llums de Nadal del centre fora de l'horari comercial en motiu de l'empresonament dels consellers del govern cessat i els presidents d'ANC i Òmnium ha estat acceptada per l'Associació de Comerciants d'Olot. Creuen que es podria haver ampliat l'obertura de la il·luminació especial, però entenen que la mesura s'ajusta molt més al que esperaven els botiguers. És una postura doncs, bastant moderada. Crec que dintre de tot, tal com es plantejava les coses, semblava que no hi havia d'haver-hi llums al lloc. Jo trobo que és una decisió que és inoportuna totalment. Penso que tots tenim consciència de lo que ha passat a Catalunya i tots ens en sentim, però bueno, els comerciants penso que és una raó principal doncs, que hi hagi doncs, una bona venda aquest Nadal i en aquest pont de la Puríssima i creiem doncs, que ha sigut una mesura adequada i dintre de tot ho acceptem. On no hi ha quòrum és a l'hora de contribuir per a la instal·lació dels llums de Nadal. Hi ha establiments que no volen abonar la quota proposada per l'Associació de Comerciants, una decisió que l'entitat lamenta. Davant d'això, es repetirà la situació de l'any passat, on no hi haurà il·luminació especial en alguns carrers. Malauradament, doncs, hi ha carrers que hi ha llums i també n'hi ha que no participen i jo m'agradaria doncs, des d'aquí també que la gent, doncs, els mateixos comerciants tinguessin una mica també de raonament a l'hora de poder fer una decisió com aquesta, perquè realment estem contribuint amb molt bona quantitat també tots plegats i seria bo doncs, que tots poguessin col·laborar. La quota mínima que demana l'Associació de Comerciants dels Establiments per contribuir amb la instal·lació dels llums de Nadal conjuntament amb el consistori és de 80 euros per botiga.